al poble veí, el Quimet cap al poble veí. El seu cotxe que caminava fins a la gran ciutat, cap a la gran ciutat. Ui, si s'anava lluny, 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 cap a un altre país, cap a un altre país. I aquell dematí va sentir passes, ui, que bé, començarà una aventura, ui, quin viatge. Es va preparar tot el frit de l'os, es va posar a l'esquena amb un farcell, es va apropar fins a la persona, va voltar fins a 3 o 2, 3 va fotre el cascat. On aniré a parar? Ai, quins nervis, on aniré a parar? Ui, a la gran ciutat. Sí, que una vegada em vaig quedar a les portes del zoo, que em van dir que hi havia molts altres animals, i també em van dir que hi havia un parc d'atraccions super guai, amb unes atraccions increïbles que jo volia pujar, i no hi vaig poder anar, i esclar, no vaig pas tenir temps, i també vaig veure que hi havia molta gent, i moltes botigues, i moltes coses interessants, i museus, i exposicions, ui, ai, tant de bo que vagi a la gran ciutat, i el Quimet aquí dins ben emocionat pensant aquí, quin viatge l'esperava, quina aventura, ai, quins nervis, ai, que genial, ai, que fantàstic. I mireu, m'ha anat passant l'estona, ai, ara tinc gana, i anava menjant els fruits del bosc que s'havia preparat.